contracte és molt senzill. El contracte, bàsicament, entre vosaltres com a propietaris i nosaltres com a Homerty, en el qual ens posarem d'acord quines són les teves tarifes per dia i les teves condicions econòmiques. A part, tenim la capacitat de poder oferir tota una sèrie de serveis administratius, com gestió de l'import turístic, podem fer la comunicació d'hospederia, de policia i guàrdia civil dels teus clients i també ens podem encarregar que totes les incidències estiguin ateses 24 hores durant l'estada del client. Com he dit, tenim un equip humà que t'ajudaran, t'atendran a les teves consultes, als teus suggeriments. Estem convençuts que una vegada que hagis provat tot aquest sistema que te proposaran per fer feina, voldràs fer feina amb nosaltres. I el motiu és molt senzill. Som un equip humà molt proper, gent que coneix bé el territori, gent que coneix molt bé quin tipus de turisme ve, quin tipus de cases són les que millor se comercialitzen. A partir de la nostra experiència t'assessorarem en tot el que sigui necessari.